Podcast C2, català.cat, episodi 10è, el podcast que t'ajuda a aprovar el C2 i a comunicar-te en català correcte. En l'episodi anterior et vam proposar un repte, detectar 5 errors fonètics, errors que sovintegen en les nostres converses quotidianes, però que de cap manera pots cometre en l'examen del nivell superior de la llengua, el C2. Els vas detectar? Sí! Perfecte! Estàs fet un crac! Ah, que no els vas detectar? No t'hi amoïnis. Nosaltres t'hi ajudem. Comencem. A l'inici del discurs no n'hi ha cap d'error fonètic. Comencen a aparèixer cap a la meitat. Te'ls anem comentant en ordre. Això no vol pas dir que tracti tothom de vostè o de vos. Els meus alumnes adolescents, per exemple, els tracto de tu. Però, en canvi, però no, però, en canvi. Quan m'he d'adreçar a alumnes que han superat aquest període juvenil, no, període juvenil. Prefereixo tractar-los de vostè. Segurament aquesta dualitat de formes que aplico... Què aplico? No, que aplico. Discriminadament en el tracte amb els meus alumnes té a veure amb la meva pròpia educació. La bona educació, deia la mare, no depèn de la forma d'expressió triada. Expressió, no expressió. Expressió. Sinó d'altres factors com el respecte, el to, el llenguatge gestual que acompanya el missatge. Missatge? No, missatge. I del que es diu per descomptat. No era tan difícil, oi? Però recordeu que és una paraula aguda. Sigueu de la zona lingüística que sigueu, més enllà de si és en vocal neutra o mo oberta, la tònica és la O. Període, recordeu que és una paraula esdrúixola. La tònica és la I. Sigueu de la zona lingüística que sigueu, és període. La tònica, la I. Que en català oriental la diem en vocal neutra. Evidentment, si sou de l'occidental, no direu la vocal neutra, però tot el discurs que faríeu tindria trets del vostre dialecte, no només algun que esporàdic. Expressió i missatge, sigueu d'on sigueu, ho heu de dir amb S sorda. Expressió, missatge. I, ara que ja ho sabeu, comenceu a practicar-ho des d'avui mateix. Ens retrobem al proper episodi. Subscriu-te al nostre podcast i així no te'n perdràs cap. I fes-lo arribar a qui creguis que li pot anar bé. I si en vols saber més, entra a c2català.cat i podràs beneficiar-te de consells donats de primera mà per examinadors experts. Aprèn a detectar els errors i evita'ls des d'avui mateix. Ves a l'examen amb la tranquil·litat de controlar-ne totes les parts. Apunta't i ves sobre segur.